Què tal, amics? Benvinguts al programa Barra Lliure. Ja ho saben, els acompanya tots els dimecres al migdia i després en redifusions en el marc de la programació del Canal Taronja. Avui parlarem de temes d'actualitat, sobretot de temes que preocupen a les dones, bàsicament, perquè en aquesta taula només hi ha dones. Maria Velasco, la benvinguda. Bones. Què tal? Com van aquests dies de les eleccions? Bé, tranquil·leta. Tranquil·leta. Sí, esperant això, esperant el diumenge a veure què passa. Molt bé. En parlarem d'aquests comicis, però també no ens oblidem de parlar del sopar que es fa en pro de l'ATFO, gràcies als cuiners solidaris que han organitzat una activitat molt suculenta, i mai millor dit. Ens ho explicaràs. Rosa Maria, què tal? Hola, gràcies. La Rosa Maria Varela és avui la substituta de luxe. Sona una mica malament, però perquè avui l'Anna R no ens podia acompanyar. Des d'aquí volem dir-li a l'alcalde de Vic, ja que la seva mare ens ha deixat, doncs el nostre més sincer condol de totes les persones que som en aquesta taula i de totes que fem possible Canal Taronja, ja que no podem ser al funeral, poder-li dir el nostre més sincer condol. L'Anna R, evidentment, avui havia de ser en aquest funeral. També volem mostrar el nostre condol a la Montse Roca i la seva família, les seves tres filles, les seves parelles, etc., perquè han perdut un marit i un pare en aquest cas. Esperem que la Montse Roca es recuperi d'aquesta sotregada, la vida té aquestes coses, i que ben aviat torni aquí a la tertúlia a compartir bons moments amb nosaltres. A l'altra banda de la taula, Xita Bernis, què tal? Molt bé. Sí? Molt bé, sí. Estàs molt guapa, com sempre. Anem marxant, mira. Mira, ens cuidem, Xita? Ens cuidem. En fi. Aquests dies de les eleccions, bé? Posant anys i ja està. Molt bé. Sí, sí, les eleccions. Esperem que siguin un èxit. Esperem que siguin un èxit, I aquí al seu costat hi tenim l'alcaldessa de Santa Eugènia de Berga, l'Anna Franquesa. Què tal, Anna? Tu com estàs? Bé, molt bé. Sí? Aquests dies de campanya més enfeinada o normal? Una mica més, una mica més. Una mica més, però tampoc. Sí, que s'ha de donar suport, doncs, els candidats, i aquests dies a la comarca d'Osona hi ha diversos consellers, i intentem ser-hi una miqueta. Molt bé. Però justament el que parlàvem abans, que dèiem que esperàvem que no ens haguessin sentit perquè ens han enganxat així que ha començat la tertúlia de cop, estàvem parlant de com el masclisme també està tornant a la nostra societat i ha fet acte de presència també en aquesta campanya electoral en virtut d'unes paraules una mica desafortunades, del ministre, del candidat Cañete, no del ministre, sinó del candidat Cañete del Partit Popular. Una mica força, Isabel? Una mica força. Una mica força, diu la Xita. Una mica força. En les que, diguem-ne, posava en qüestió una mica el que és la intel·ligència de les dones, no? I de si està per sobre o per sota de la de l'home, no? Amb la feinada que hem tingut per lluitar contra la desigualtat i en pro de la igualtat, ens molesta que encara avui en dia haguem de tenir declaracions com aquestes. També hem de parlar del sopar de l'ATFO, avui que no passi la tertúlia sense que parlem del sopar de l'ATFO, i de moltes coses més, però no sé per on voleu començar. Ah, i si voleu, esclar, ahir va ser, no? Sí, el conseller Homs va haver de convocar una roda de premsa d'urgència perquè des de Madrid amenacen el que és el futur de la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació, és a dir, que ens volen prendre un canal multiplex que ens prendria forces canals de televisió de TV3, que podria acabar una mica amb tota la implantació de l'alta definició a nivell dels canals de televisió, és a dir, que torna a posar en joc una mica el nostre futur de mitjans de comunicació, etcètera. També en podem parlar. No sé per on voleu començar. La Maria, que ve molt sopar. La Maria. I començar una mica pel sopar aquest. Clar, es pot explicar. A veure, són un grup de 25 cuiners, que es diuen els cuiners solidaris, que l'any passat ja es van reunir tots 25 per fer una vetllada solidària. I el primer any va ser pel Tristràs, per Sant Tomàs, i aquest segon any serà per l'ATFO. És el dia 5 de juny. Es fa a la Suïssa de Tona perquè hi ha l'escola d'hostaleria i llavors hi ha 25 cuiners, cada cuiner fa una tapa, hi ha 25 tapes i val 25 euros, és el sopar dels 25, que xulo. I val 25 euros i tot el que recapta va per al projecte que hem presentat nosaltres en aquest cas, que és un projecte que es diu Xarxa Inquieta, que és, podríem dir, un precentre de dia per persones amb discapacitat física. En tota la Catalunya central no n'hi ha cap. Les persones que pateixen una discapacitat física i que no tenen més de 65 anys no tenen on anar. I llavors nosaltres vam començar a moure el tema de poder fer un centre de dia, però ens va enganxar la crisi. I aquest projecte s'ha quedat en un calaix de moment
Però nosaltres no ens vam resignar que no poguer fer algo i vam muntar dins l'ADFO mateix un precentre de dia que consisteix en fer moltes activitats durant tota la setmana perquè les persones puguin venir allà i fer doncs des d'anglès, català, ioga, informàtica, natació, cavalls, horts adaptat, bueno, el que sigui. I vam presentar aquest projecte i ens van escollir. I per tant, els diners que recaptin amb aquest sopar aniran cap a aquest projecte. Això és el dia 5 de juny. I es poden comprar les entrades a través d'una pàgina web que es diu tinctiquets.com. Però us he de dir que és per 400 persones, es va obrir el dijous passat i ja només queden 50 entrades. Què dius ara? 50 entrades. Bona senyal. Si algú li interessa molt venir... L'any passat també es van acabar molt de pressa, eh? Sí, molt ràpid. Vull dir que jo sé que van dir afanya-t'hi perquè l'any passat vam tardar una mica i ja no hi vam quebre. Tenim una sort, i suposo que totes estareu d'acord amb mi, de viure en una comarca molt solidària. Sí, això és cert. I quan s'organitzen coses... I això no passa a tot arreu, i jo crec que és una bandera que l'hem de treure. I quan s'organitzen coses d'aquestes, sigui per qui sigui, per l'entitat que sigui o per la causa que sigui, la gent es volca i es volca ràpid. I per tant, home, ho hem de dir. I perdoneu que sigui franca, però a Osona, si es barreja solidaritat i teca... Encara més. Encara més. Sí o no? Ens va. Sí, sí, sí. La gastronomia ens agrada. Provar coses noves, tapes noves, plats nous. I llavors no ens suposa cap esforç anar a un acte que sigui gastronòmic i si a més contribuïm a una cosa solidària, ens encanta. És així. Sopars d'aquest tipus, coses així. Això a Osona ens va, tu. Ens va, ens agrada. Aquí s'ha vist, en 6 dies s'han vengut 350 entrades, o sigui que està anant molt bé. I què hem de fer? Us heu de connectar amb una pàgina web que es diu tinctiquets.com, és una pàgina web d'aquí, fet aquí a Manlleu, i llavors allà en aquella pàgina web ja veureu que hi ha un requadre que posa segona vetllada solidària, és de color groc, entrar allà dins i comprar les entrades que... Bé, llavors ens has d'anar posant, esclar, el que et van demanar, els noms i anar seguint els passos amb la targeta i acabes comprant l'entrada. I proves 25 tapes, alerta. Sí, sí. Jo volia aplaudir una mica, doncs, això, la iniciativa que van tenir els cuiners solidaris. Jo penso que sí. A més, això, 25 cuiners, vull dir, jo penso que és molta gent, no? Però a part d'aplaudir la iniciativa, jo, Santa Eugènia, ho intento recalcar molt, no? Que és aquest treball que fan les entitats, les associacions, perquè, jo sempre ho dic, o sigui, no ens podem oblidar que gràcies a les entitats, gràcies a les associacions, hi ha moltes coses que se'ls hi pot... O sigui, pots acabar consolidant un projecte. I jo moltes vegades ho dic a Santa Eugènia, dic que és que l'administració no tenim prou de competència ni prou de capacitat per poder desenvolupar molts aspectes que en aquest cas desenvolupen les entitats i les associacions. I jo aplaudeixo i felicito, doncs, això, com a l'ADFO, moltes entitats que segur que tenen uns projectes supervàlids i que no ens oblidem que són gent que treballen i que s'hi dediquen i que hi deixen doncs tota la seva solidaritat, ja no només... Que és usuari de l'art, tothom. Ja no només en participar en els actes que es fan, sinó que jo penso que hi deixen molt més, no? I que els hi forma molt part de la seva vida. I que sort en tenim d'això, que ens fa tan únics i tan diferents, no? Per tant, jo sempre ho dic, i sempre agraeixo sempre a totes les entitats i a totes les associacions, perquè gràcies a vosaltres podem donar sortida, doncs, el que has estat dient, no? Doncs un petit centre de dia, doncs, per gent amb dificultats físiques, i com vosaltres, doncs, penso que moltes altres entitats, i que per tant... O que estem com tothom, però hem passat una època molt dura, perquè som entitats que normalment vivim de subvencions, perquè no vivim de subvencions perquè som guapos, vivim de subvencions perquè fem una feina que l'administració pública no la pot fer. És que no la podem fer, és que jo sempre a vegades dic, no, és que no la podem fer, vull dir, sort que la feu, perquè nosaltres no tenim... Venim d'una època, doncs, que clar, hi ha hagut retallades com a tot arreu, no només retallades, sinó que te les han tret i tu tens aquells serveis, els has de continuar. La gent els espera. Hi ha hagut entitats, aquí a la comarca d'Osona no ens ha passat, per sort, però hi ha hagut altres entitats del nostre estil que han acabat tancant i deixant usuaris sense atendre i persones que s'han hagut de quedar a casa, i les entitats d'aquí a la comarca no ha estat així, però hem passat algun moment de ai, si ens passa, ai, que potser ho haurem de fer. Per sort hi ha determinats valors que no estan en crisi. I el que deia abans, si no ha passat, és gràcies a aquesta comarca que vivim, que han sortit voluntaris de sota les pedres, que la gent s'hi ha bolcat i que no han deixat que una xarxa com
entitats, no només nosaltres fa 30 anys que existim, però Sant Tomàs en fa 45, sí. Centre Mèdic en fa 30, en Truet en va fer també 20, em sembla, ara no, més de 20, sembla que sí. Potser sí. Clar, vull dir que som entitats que fa molts anys que existim i que si hem pogut tirar endavant ha estat gràcies a això, a la solidaritat. Jo allà a l'ATFO, jo ara parlo per l'ATFO, és de voluntaris que han sortit per sota les pedres, o sigui, a tot arreu hem trobat voluntaris, que si haguéssim de pagar les hores d'aquesta gent, Però després s'entén aquesta solidaritat quan tu veus que la gent fa aquest voluntariat. Exacte. I per tant, o sigui, els altres què fem? Bueno, doncs ens aboquem amb què nosaltres podem col·laborar, amb un dinar, amb un sopar, doncs cadascú al seu lloc. Ja n'hi haurà prou, només amb l'àpat aquest hauran de fer més coses, no? Suposo. De moment hi ha això i estem molt contents nosaltres de que hi hagi aquest sopar. Bueno, i el segon any un èxit. El primer any va ser un èxit, bueno, vull dir que a vegades les iniciatives costen. I l'escola d'hostaleria, no ens deixem que l'escola d'hostaleria també està al costat. Home, coses així et van molt bé, per molt, no només pels diners que reps, que ostres, és important i t'ajuden molt en el projecte, però també et serveix per sortir una mica fora i que la gent conegui el que fas i les activitats que tens. Jo penso que reconèixer la feina ben feta, també, perquè dius, home, doncs treballem molt, doncs, per tant, que se'n reconegui aquests projectes que estem portant a terme. Doncs també serà una forma de reconèixer la tasca de l'escola d'hostaleria, a vegades poc reconeguda, i que ha estat una de les coses, és institut més aviat, perquè ja són estudiants, diguem-ne, de la vessant de secundària i etcètera, doncs són els únics que a través de la seva formació doncs van trobant feines, en el món de la restauració, etcètera, i d'allà han sortit grans cuiners, grans cambrers, i no oblidem, actualment grans pastissers, perquè tenen una ala també dedicada a la pastisseria i repostaria, que és l'enveja de tot Catalunya, També hi seran. És l'enveja de Catalunya. No puc dir qui serà, perquè dels 25 no me'n recordo tots, però bueno, són molts, això, 25 restaurants de la comarca. Aquest sí, Taurís, Nando Jovany, Font de Sala, Petit Torres, Torres Petit, bueno. I tots hauran preparat una tapa. Jo veig que la Xita ja s'hi ha apuntat, perquè està molt ben informada. És que també és aquests d'Orís, ja m'han enviat també de propaganda, i esclar, n'hi ha dos d'Orís que... Sí, sí, dos restaurants. Que jo sàpiga dos, no sé si n'hi ha cap més, aquests dos, perquè ho han dit. Jo el que et volia demanar, Maria, era aquest projecte que has parlat abans, que volíeu començar i això... No, ja l'estem fent, Es pot explicar una miqueta, a veure exactament què és, quin tipus de persones poden ser, i si han de ser persones més grans de 60 anys o... No, al contrari. No. Nosaltres aquest projecte que es diu Xarxa Inquieta, que és aquest precentre de dia, una persona amb més de 65 anys ja pot anar a un centre de dia de persones grans. Però nosaltres tenim un ventall de persones dels 16, que és quan acaba l'escolarització, no? Dels 16 als 65, precisament, que aquestes persones no poden anar a cap centre de dia, perquè no existeix. I si és una persona que no pot treballar, que no pot estudiar, on va, no? Llavors, el ventall és aquest, de 16 a 65 anys, són persones amb discapacitat física, que clar, per exemple, aquí a la comarca també hi ha centres de dies, doncs, de discapacitats cognitius, però tampoc és el seu espai, i no han de tenir cap requisit, o sigui, l'únic requisit és tenir el certificat de disminució, i això, que no puguin inserir, si no els inserim a l'empresa ordinària. I llavors, és activitats ja des de ioga, català, anglès, informàtica, natació, cavalls, horts adaptats... És que clar, i són grups que ja són, els professors ja són conscients de tot el que hi ha a l'aula i ho adapten, no? Segons les necessitats del grup. De cada un. Que esclar, això en el marc d'un lloc genèric és molt més difícil, en canvi aquest lloc és especial. Cada un té, les seves adaptacions. Llavors la persona que vulgui s'apunta a les activitats que vulgui. Si un dia vol venir 3 hores, doncs ve 3 hores. Si un altre dia en vol venir 2, 2. I si un altre dia no vol venir... que no vingui, no? I el telèfon de contacte, Maria? És el de l'ATFO, 93-883-2949. 93-883-2949, és bastant fàcil. I el projecte ja funciona, el que passa que, clar, és allò, bueno... Però per aquest projecte es deu necessitar molta quantitat de gent, no? Clar, sí. Perquè, clar, de monitors, vull dir, de personal, perquè... Entre el monitor especialista en el tema, els monitors que donen suport a les persones, per exemple, al taller de ioga, no? Voluntaris, també, que... A natació, cada usuari té
té un monitor. Hi ha una persona que és la fisioterapeuta, que és la que fa els programes individuals a cada un, però llavors hi ha voluntaris que solen ser estudiants de la Universitat de Vic de fisioterapeuta. Hi ha altres voluntaris que surten, com us deia abans, i ells van cada dimecres aquí a Vic, primer amb els adults i a Manlleu amb els infants, i van, passen tota la tarda fent el monitoratge de la gent a la natació. Molt bé, Sí, sí, es necessita molta gent. Home, i aquestes persones agraeixen molt poder fer coses que surten de la seva rutina diària, suposo, ells, no? Ells i a les famílies. Clar, les famílies, sí, sí, sí. És important també aquest... Bueno, i ajuden a preservar, doncs, aquella autonomia que puguin tenir amb totes aquestes activitats, si més no, no empitjorar i mantenir-la. Per exemple, aquests diners, una de les coses que ens ajuda és ampliar una mica, perquè... Ara voldríem ampliar també, començar a fer el que nosaltres en diem Operació Respir, que és, ara fem sortides d'un dia, un dissabte o un diumenge. Doncs ara el que volem fer és ampliar i fer de cara a l'estiu o així, o Setmana Santa, fer tot una setmana amb ells, Operació Respir per ells i Operació Respir per les famílies. I aquests diners ens ajudarà a poder fer aquest pas més, no? Molt bé. O sigui que us convido a que vingueu a menjar tapes molt bones per una molt bona... Ens feu sentir orgullosos, Ens feu sentir orgullosos a vegades dels seus nens, que és veritat. Hi havia una que es volia apuntar, o que s'ha apuntat, diu... És que no sé què fer, diu, perquè l'any passat ens vam atipar tant. Ens vam atipar tant que encara... Encara ho recordo. Sí, encara no és obligat menjar-se les 25 tapes. Són moltes. Diu, són moltes, si no te les vols menjar totes, no te les mengis totes. No estan obligant la gent a menjar-se. A més, aquests cuiners que m'has dit són aquells que són especialistes en una cosa molt petita, però molt petita, concentrar-hi molta substància. Consistent. Que és veritat, perquè una tapa és petita, però s'hi poden incorporar moltes coses. Maria, que s'acabi d'omplir aquesta llista de persones per al sopar, i escolta, si més no que en facin dos, això mateix, perquè jo crec que les faríeu, 400 persones més segur. Segur. És molta feina, jo ara, nosaltres per la nostra part no, perquè ens ho fan, però vaig veient doncs, qui ho porta, per exemple, Manel Molera del Torres Petita, sí, la persona sí, aquest és dels que està pedalant, i és una feinada, és una feinada. O sigui que jo crec que pobres amb un cop l'any en tenen més que suficient. Ho veus això, que l'any que ve sigui per una altra entitat, l'altre per una altra, i que tots ens en puguem beneficiar. Oh, i tant, serà un exitàs, n'estem convençudíssims. Enhorabona, gràcies. De veritat. I qualsevol altra cosa que necessiteu, ja ho sabeu. Ens ho dieu, i aquí en parlem a la tertúlia, ho visitem i ho anem a conèixer. Clar que sí. Molta gent que encara estava indecisa, avui correran aquestes entrades. Demà no en quedarà ni una. Ja us podeu afanyar. Molt bé. I ara fem una mica de safareig, dones, o què? Home, i tant. Va, home. Què carai? Jo què? No ens treguis el tema... De les declaracions de l'altre dia, anaves per aquí? Sí, home, vull que som tot dones, gairebé s'escau, És que jo crec que no... No seré propaganda. És que no n'hauria... Ah, això. Ara volia dir, gairebé s'ho he de deixar... No parlem d'aquestes declaracions en concret, d'acord? Si no voleu, no, ho entenc. Abans de començar, n'estem cansades. Jo penso com a Rosa Maria, estem cansades ja d'aquest tema. D'aquest titular n'estem cansats tots, però del masclisme en general n'estem molt cansades i no s'ha eliminat. Però jo penso que les dones no totes pensem igual. Ah, no? Per què ho dius? Bé, doncs perquè, per exemple, hi ha això del pacte de... Bé, que el Consell d'Alcaldes, que sempre s'havia dit el Consell d'Alcaldes, i ara que comencem, no sé quantes dones som a la comarca d'Osona, devem ser 4 o 5, i el Consell Plenari van fer canviar el nom i hi havia alguna alcaldessa molt... aferrissadament defensava Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. Jo són aquells temes que, o sigui, que em sorprèn, perquè a mi m'és totalment indiferent, i si em parlen en masculí, doncs també m'identifico, perquè l'alcalde de Santa Eugènia, doncs en aquest cas és una alcaldessa, però soc jo, i que gent tan aferrissadament es dediquin a defensar, no? No ho sé, jo sempre tinc aquesta... I després, clar, per exemple, dius, l'Institut Català de la Dona, i diu... Cal tenir tantes organitzacions que ens defensin aferrissadament? Suposo que si les dones penséssim... jo em pensem que aquí a la taula totes ho trobarem, ho volem normalitzar bastant, però ara com menys se'n parla, més normalitzat és, no? Però fixeu-vos que potser aquí ara no ens va bé perquè totes pensem més o menys igual, però que hi ha una vessant de dones
que defensen aferrissadament el tema del feminisme i s'hi posen a davant. No sé, bueno, no? Jo pensava una mica com és que... Sempre, jo sempre havia dit, jo no sóc feminista, perquè jo no m'agrada el masclisme, per tant tampoc m'agrada el feminisme. No, jo tampoc em considero feminista. Continuo pensant com tu, però quan et mous en el món masculí, arriba un punt que dius, hasta aquí puedo llegar. Quan comences a veure segons quins tractes i segons quines diferències i... Tu ets a Convergència perquè ets bona o per paritat? No, jo... No ho saps. Bueno, home, jo a la llista tenia més dona que home. Vull dir que jo no vaig tenir el problema de la paritat. Entenc que hi ha llocs que hi han set per paritat. Jo en aquest cas no... Això em rebenta. Però jo tenia molta més dona que home a la llista, no? Perquè tu ets la cap de llista com a dona, però la resta... Això és veritat, això és veritat, tens raó. Això de la paritat, per exemple. És ofensiu. És això mateix. Jo el trobo ofensiu. Arriba un punt que dius, ara no saps si m'agafen perquè sóc dona o perquè sóc bona. Clar. Jo coses aquestes no. Ara llavors hi ha moments que també dius, home, per què aquell senyor ha de cobrar més que jo fent el mateix perquè jo sóc dona? Un moment que... Volia dir, de totes formes, això que deies tu, Anna, de què dius alcaldes i alcaldesses, vull dir, que dient alcaldes ja se sobreentén tot. Però jo penso que no, que s'hauria d'agafar ja el costum, que ja d'entrada, ja parlar en masculí i en femení, perquè és veritat que, en certa manera, es queden, o ens quedem, les dones, com més arraconades. I jo penso que hi ha d'haver aquest matís de dir, doncs, alcaldes i alcaldesses, homes i dones, nois i noies. Sí, veïns i veïnes. Sí, jo penso que, perquè és que les dones va arribar un moment que no comptàvem enlloc. Quan parlaven de veïns, eren els veïns, tu, no et comptaven a tu com a veïna. No ho sé, jo en aquest sentit penso que hi hauríem de lluitar una mica. I en el teu món, Rosa Maria, judicial, què tal? Bueno, no, és com tot el... Això del masclisme. A vegades us miren malament a les advocades? Sí, però... No sé, jo pregunto, eh? Jo sempre m'agrada ser positiva. Jo, per mi, crec que és un tema que ja s'ha de tenir superat. També crec que fa molt l'actitud que tu tens com a dona davant de la professió o de la vida en si. Llavors, no sé, no hi vull donar tampoc tanta importància. Sí, però continuen havent-hi... Sí que és real que hi existeix, i que és trist avui en dia. A mi el que em fa preocupar més és que hi ha molta joventut que està com iniciant-se en aquesta etapa del masclisme. Això a mi em preocupa més, perquè la teva edat o la meva era com més... Mira, socialment era així. No s'ha parlat mai. Però els nanos de 18 anys... Heu llegit els problemes que hi va haver-hi. Molt masclistes, i això sí que em dius... Vau llegir ahir la campanya de l'Ariel a través del Twitter? No. No? Vau seguir? Es veu que a través del Twitter hi havia una campanya de l'Ariel, ho llegia avui a La Vanguardia, que anava llançant missatges per promoure l'Ariel, però amb uns missatges tan masclistes que es veu que es va començar a crear... Es va encendre. Sí, sí. Un d'ells deia, ¿quién lava mejor, tu madre o tu mujer? Es veu que van començar a rebre missatges de per què se suposa que... Inclús d'homes, i per què se suposa que els homes no posen la rentadora, i per què se suposa que no sé què, i es veu que els van acribillar. Me'n recordo d'aquest, però n'hi havia d'altres, i tots eren una mica d'aquest caire, no? O, bueno, mira, diem això del masclisme, però aquesta mania de voler enfrontar a les sogres amb les joves, no? Són coses que només contribueixen a crear mal clima. Tu, a mi la meva sogra, si m'està sentint, és conscient que ens estimem moltíssim, les meves dues sogres. M'estimen moltíssim, tenim una magnífica relació. No entenc per què, saps? Per què apel·lar a aquest tipus de missatge? I per què? Avui en dia... Però lamentablement, que s'ha acabat ja l'eslògan de lavar más blanco, o què? És veritat, no? Bueno, suposo que el problema està en que som un país que l'educació hi ha segons quins temes que no els hem tocat bé, i aquest n'és un, i un altre que crec que també s'ha tocat sempre molt malament, i aquest em ve de prop perquè encara jo ho faig de tant en tant, és el tema de l'educació sexual, no? En els instituts. Tu encara ara, quan passes pels instituts, et treuen temes que dius, per favor, a la vostra edat, que teniu tanta informació, perquè nosaltres, i nosaltres encara menys, però nosaltres no, ni internet ni històries, encara, quan érem en aquella època, i ara ho tenen tot, i encara hi ha temes que no els tenen superats, La mort, jo penso que la mort, la sexualitat, el tema d'igualtat de gènere, són temes que no... És complicat.
sempre aquest. Com l'autoconeixement. Jo sempre he dit que a l'escola hi falta, i ara que tinc mestres aquí, una assignatura importantíssima hauria de ser autoconeixement. Perquè autoconeixes vol dir saber-se relacionar també amb els altres, crear empaties. A favor de les escoles, no tot ha de passar per l'escola. No tot ha de passar per l'escola, però seria una assignatura important. No, perquè a l'escola hi estem unes horetes i n'hem de fer moltes de coses. És més útil que... jo què sé, no? Sí, sí, però jo penso que si no hi ha... O segons quines coses, doncs, ostres... Però els pares tampoc han de fer això. Els pares no han de fer això. No han de fer això, perquè aquests temes que toquen... Per exemple, d'igualtat de gènere, si tu a casa la veus, no cal que a l'escola te l'expliquis. Això teniu raó. El tema de sexualitat, si a casa en parles, ja sé que pot ser complicat, però si en parles amb naturalitat, no cal que a l'escola te'n vagin parlant, et facin una assignatura d'això, no? Per tant, l'escola ha de donar-li el que ha de fer. Però que vull dir que a vegades l'alumne, jo penso, fracassa o no té eines justament per tirar endavant el coneixement, que és el que li han de donar a l'escola, perquè no té aquestes eines d'autoconeixement o de relació amb els altres, etc. Que tu a casa pots fer-ho, però és evident que tu la majoria d'hores no hi ets. No hi ets. I que jo crec que ajudaria. És una opinió meva. L'altre tema és aquest. En aquest sentit, sí, però també penso que si el que a l'escola aprenen a casa ho veuen totalment al revés. Ah, això seguríssim. És a dir, que llavors l'escola ja pot anar fent. Seguríssim, Xita, tens tota la raó. Ja podem anar lluitant, ja podem anar insistint. No servirà de res. Que no servirà de res. Perquè si tu dius blanc i casa fan negre, ja està. Jo penso que has tocat un tema que a mi m'agradaria apuntar-ho, si en cas hi ha... Sí, sí. El tema de dir, bueno, clar, és que no hi estem gaire, no? A casa, clar, treballem tots molt, no? Sí, és un greu error. Comencem-nos a plantejar, també, eh? Deu intentar conciliar el treballar amb... Bé, perquè clar, jo ara no vull pas ni ser ni masclista ni feminista, però recordem un temps enrere, l'home és el que anava a caçar i és el que anava a buscar la feina i la dona es quedava. Clar, en el moment que la dona ha sortit al mercat laboral... Perdoneu, clar, que algú s'ha de cobrir. Sí, home, clar. Tot i que hi ha homes que han fet un esforç per suplir aquesta part, eh? Aquest buit com l'omplim una mica, no? Però és clar, tots anem a caçar molt a fora i anem tots a buscar... Ja, però dintre casa com ens ho muntem, no? I això és una mica de conciliar els horaris. I potser ens haurem de plantejar també l'horari escolar, si és l'adequat, i si és compaginable amb el món laboral. Amb la vida laboral. I tant, i tant. Estic completament d'acord. És un altre debat, que podríem estar parlant àmpliament, no? Però vull dir, jo penso que les famílies, i hi ha la gent que té la sort de poder fer una jornada intensiva, però aquests pares que arriben a casa seva a les 8 del vespre, a quarts de 9, doncs que tenen un comerç, aquesta gent quan veuen els seus fills, no? I llavors hi ha un altre tema, que és totalment oposat en aquest, que no tenen feina. Exacte. Això és un altre problema gran. Sí. A vegades és l'home que no té feina, a vegades és la dona, vull dir, depèn. I això també és un problema. Crea un clima que... Perquè el clima que hi ha allà... El clima que es viu és molt tens. Perquè, esclar, tu ara t'ho mires des del punt de vista de què treballen tots dos, que tenen uns horaris que no poden dedicar-se a casa, però... És que, a part d'això, hi ha aquests altres casos que un no té feina o l'altre. I això es viu en situacions molt complexes. Molt complicades, sí, sí. Això és veritat. Això és ben veritat. Tot això ve de les declaracions del senyor Cañete, que avui sortia a la Vanguardia anant a fer la tapita de jamón. Sí, clar. Per què són ben educades? Ha demanat disculpes avui? Sí, es veu que ha demanat disculpes a través de la COPE. A través de la COPE, a través de la ràdio. Sí. Està molt bé. Molt escaient, eh? Sí. És que et posa la cara. Bueno, això és com aquell que tira la pedra i amaga la mà, no? Claves la plantofada i després demanes perdó, no? Clar, que ja ho saps, que... Tu, les coses diuen prou alguna cosa. Ja està, la relliscada ja està. I ho va dir. Bueno, vull dir que si ho dius... Sí, sí, sí. I has donat voltes, no? És que ho penses, ja està. És que ho penses, se t'ha escapat dir-ho, però... No, se li va escapar perquè sí. La mentalitat seva és aquesta. Sí. No se li va escapar perquè sí, no? És perquè ho pensa. Això ho tenia... Ho pensa, ho pensa. Que passa que l'hem de posar en el lloc que ha d'ocupar, no? Un cop dit això i ja està, i no fer-li més propaganda en aquest moment. I que la gent sàpiga de quin peu calça. Quan arribi a Brussel·les ja el posaran a rotllo, no? Si arriba, el posaran a rotllo. Ens afecta més amb nosaltres, jo penso, que en aquest nivell polític. No crec que tingui per ell cap repercussió política, jo crec. I com esteu veient tot el tema d'aquestes eleccions? Com les esteu visquent? Va, Rosemary, que tu has estat molt calladeta tota l'estona. No, calladeta no. No, jo crec que, com deien elles abans, que les veiem sempre com una mica llunyanes,
potser també ens agafem unes etapes ja una mica com cansades, perquè la sensació que jo tinc és que visc cada dia sempre amb eleccions. Llavors, bueno, una mica és això. Però sí que és veritat que crec que la gent ha d'anar a votar i que s'ha de deixar, bueno, de mostrar l'opinió, no, en aquest cas de Catalunya, no? Sapigueu que no desperta massa interès, entre les audiències, tot aquest tema de les eleccions europees. Ara en Pol ens deia a través del Pinganillo que el debat, no, el debat, diguem-ne, dels principals candidats, només va tenir un 4,2% d'audiència, del total d'aquella hora. És molt fort, A la mateixa hora suposo que hi havia sèries, a Telecinco, per exemple, o altres teles, no sé, he dit Telecinco, que puc dir qualsevol altra, Sí, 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 bueno. I el públic en general li interessava força més que saber què deien els nostres candidats a les eleccions europees, la qual cosa no deixa de ser una mica trista. Estic d'acord, jo penso que ens queden lluny i en tenim molt desconeixement. Sí. I això, i estem cansats d'anar a qualsevol míting o d'escoltar qualsevol polític que jo penso que diuen coses i que, per exemple, aquests dies que he tingut l'oportunitat d'anar-hi, no? Que probablement si hagués hagut de triar com a Anna Franquesa potser m'hagués quedat a casa. I com a representació doncs, de Convergència i del poble, doncs, bueno, sí que t'has de moure en actes, no? Però sí que quan hi participes, bueno, doncs, comences a trobar doncs, que potser sí que és important a Europa i potser sí que s'han fet coses ben fetes i que potser sí que el que hem de fer és anar a votar perquè jo penso que Europa no és el nostre objectiu, però el 9 de novembre sí. Sí, no? Sí. Estem d'acord a Catalunya que lluitem una mica per això, no? I que, per tant, per aquest 9 de novembre abans hem de passar per aquestes i, malgrat no ens les sentim identificades, però jo penso que la participació, si ara ens diguessin sí, 9 de novembre anem a votar, que jo crec que sí, la participació seria altíssima comparat amb unes europees, però que, malgrat tot, ens utilitzaran el que passarà, la participació d'aquest diumenge, per apretar-nos amb el tema del 9 de novembre. Vosaltres us heu fet la idea de que llarg es farà aquest estiu, l'hivern, la primavera i l'estiu? Però jo penso que estarem molt distrets i lligant-me una mica. Distrets molt. Aquest tema que deies de TV3, tu, xapó, vinga, tornem-los a felicitar, perquè cada vegada hi ha més independentistes, gràcies, aquestes matxacades de l'estat espanyol. És que n'hem parlat altres vegades aquí, Maria. Sí, sí, sí. I torna, aquesta de TV3... Torna a ser una altra. Sí, sí, sí. Doncs vinga, cada vegada... I aquell que vindran, Les que vindran. Ara toca això. Aniran... Sí. Aniran disparant. I ara, després de les eleccions del 25, de les eleccions europees, ara han estat entretinguts un temps amb les eleccions europees, però després ja hi tornarem. Les europees i tindran més temps. Aniran disparant, aniran disparant. Jo tinc l'esperança de que la gent vagi a votar, no? Si ens en vam anar a manifestar darrere d'una pancarta que posava Catalunya un nou estat d'Europa i vam ser molts que vam anar allà darrere manifestant-nos, doncs potser que anem, sí, o si vam anar d'una punta a l'altra de país agafant-nos la mà perquè ens deixin votar i ens vam traslladar des d'una punta a l'altra, home, estaria bé que diumenge, ja que ho tenim al costat de casa, no?, tots les escoles electorals, doncs que anem a votar. Bàsicament, pots confiar i no confiar, i pots ser europeista o no pots ser europeista. Jo ho sóc europeista i penso que hi hem de ser-hi, que per tant hem de tenir representació, però penso que si ets algú que no acabes de ser-ho i que no hi acabes de confiar, perquè bueno, llavors seria un altre debat, sí, no? El com funciona tota la Unió Europea, que ens donaria per molt. Però crec que el que deia una mica l'Anna abans, serem... una mica ens miraran amb lupa, aviam, aquest país que està demanant la independència. Poder votar. Està demanant poder votar. Demanem poder votar. Sí, sí, és veritat, poder votar. Estem demanant que el dia 9 de novembre ens deixin votar, ara que tenim l'oportunitat de fer-ho i tota la llibertat de fer-ho, a veure què fan, no? I poder dir, escolteu, ho veieu, com sí que som un país demòcrata i volem tirar endavant. És que no sé si vosaltres heu tingut aquesta sensació, però la majoria de polítics gairebé han defensat més això de sortiu i voteu, sortiu i voteu, sortiu i voteu, que el programa electoral en si, I tant que sí. No heu tingut una mica aquesta impressió? A mi m'agradaria, per la gent que ens està escoltant des de casa i que no ha pogut assistir, o quatre pinzellades d'una mica la positivitat d'Europa.
Y bueno, y lo deia en Ramon Tremosa, suposo que desde Esquerra también se han hecho los mismos mensajes, pero lo deia en Ramon Tremosa y lo deia el conseller de presidencia, en Quico Homs, y aquests dies comença, bueno, doncs, gracias a Europa, mal, doncs, hem aconseguit això, poder viatjar a Europa amb un cost doncs, raonable. Hem aconseguit, i és una cosa que el tema del corredor mediterrani, s'està intentant aconseguir, el tema de que quan tu vas a un país de la Unió Europea, doncs la telefonia mòbil no costi el cost que té. Clar, penso que tot això són, o sigui, a vegades que dius, clar, a vegades dius, bueno, i per què Europa? Bueno, doncs aquests dies s'han sentit missatges molt positius. I un altre exemple que deien, bueno, doncs, amb aquesta crisi que hi ha, que encara hi és actualment, no? Com estaríem si encara estiguéssim amb la passeta, no? Amb la màquina d'anar fent, i com estaria de devaluada, no? Bueno, doncs, aquests dies s'han anat posant tots aquests exemples, doncs, i evidentment que a Europa hi ha molta feina a fer, no? Però que, bueno, doncs, que jo penso que són missatges positius perquè la població digui, bueno, doncs, però potser sí que és important, no? Perquè Europa, en el fons, ens defensa com a... Ara m'has fet pensar que el candidat d'iniciativa, l'Urtasun, que per cert és molt guapàs, l'home, sí. Que va venir ahir amb un autocar, amb els periodistes, que es veu que els de Barcelona els van convidar a esmorzar, els de Vic no ho sé, els de Barcelona es veu que l'autocar esmorzaven. Doncs es veu que es va escoltar entre les parades del mercat de Vic que amb en Franco estàvem més bé. Ostres. Això feia anys que no ho sentia, eh? Anys, eh? Que no ho sentia. Sí. Doncs es veu que sí, sí, que li van dir això. És que nosaltres amb en Franco veníem més i ens anava més bé. Hi ha un punt positiu d'aquestes europees, que és que el vot per correu ha augmentat molt. Molt. Sí. No sé per què serà. Ho van dir-ho, sí, sí. Però ara parlava amb un company de Girona i em deia que havia augmentat un 64% a Girona. Déu-n'hi-do, eh? I estem parlant de números alts, eh? A veure, també llavors s'haurà d'analitzar si és... A veure quina mena de vot... Quina mena de vot és i a veure què... Jo tinc l'esperança que sí, que la gent ens mourem. No costa gaire anar a posar una papereta allà dins. Bueno, espero i desitjo. Sempre bueno, trobarem i... aquells que no hi creuen. Jo penso que... Això ja és per convicció. Això que... sí, sí. És una altra cosa, però... Hi ha una part que no és per convicció, no, hi ha una part que sí, és clar, perquè... Jo penso que els catalans diuen, bueno, ja, però què fem amb un? Bueno, doncs amb un, potser tombem els 49 que hi ha a l'estat espanyol. Bueno, vull clar, dir que és important, que bueno, sí. Jo penso que Europa, ho deia ahir en Francesc Homs, valoren diferent, eh? O sigui, no és tant el pes, sinó és més els arguments, perquè si no, com haguéssim aconseguit aquest corredor mediterrani? El clar. Faríem Transpirineic cap a l'Aragó. Bueno, aquestes coses que dius, home, doncs encara que siguem un... Si aquest un hi és i treballa, com s'ha demostrat, bueno, Europa ens consideren, i també es comentava, no?, que una de les cinquenes ciutats importants de la Unió Europea, un és Barcelona, no ens n'oblidem, sí, i per tant, a veure, alguna cosa ens miren, eh?, el nostre petit país que és Catalunya, alguna cosa miren. L'altra cosa també que jo aconsello, que la gent que anirem a votar, i que ja ho tenim clar que anirem a votar, aconsellaria que miressin ben bé cada vot on anirà. Clar. Perquè no estem parlant d'unes autonòmiques, eh? No. No estem parlant que... Que em riu la Rosa Maria. És així o no, Rosa Maria? Clar, perquè va, sí, ella va, sí, sí. Es comprat cap a casa. És molt fàcil, això ho poses per internet, no, i et surt el mapa i és ràpid de veure. Bueno, suposo que també ho dius en el sentit que hi ha partits que doncs que jo, bueno, Maria, estaríem d'acord que ens hagués agradat molt que Esquerra i Convergència haguessin anat. Sí, però no passa res, eh? Bueno, jo crec que a nivell europeu... Però perfila els programes, ho deia l'Isabel, eh? O sigui, estem reclamant que la gent vagi a votar. Uns o altres, però que la gent hi vagi. I aquest uns o altres, on és la línia? On està la diferència, Anna? Doncs és molt petita. No, no és petita, és cap on va el vot, que és el tema que he tret jo. Sí, la Rosa Maria Reyes suposa en el sentit aquest... Sí, perquè la gent no ho fa, això. No ho fa. Vota la seva ideologia, no mira tant com ella diu, que estaria molt bé, eh? Però no estan, ara. Sí, perquè... És mirar per internet, eh? Hi ha uns mapes que estan molt ben dibuixats. La gent, penso jo, i més amb un tema d'Europa, que ja el veuen lluny, no crec que es moguin gaire de la seva. No, però suposo que també ho reis en el sentit de dir que tu pots votar una força, la que sigui, eh? Sí, que sí, sigui, sí. Però llavors, en el context europeu, bueno, se suma a cada tendència, altra, i això la gent a vegades no ho té sí, present. Sí, sí. No, no ho té present. Doncs, no sé, per exemple, jo, ara m'invento, la socialdemocràcia n'en té tants, els verds en tenen tants, després allà dintre també queda redistribuït.
Y el que interesa, sí, sí, suposo, que aquí no, Maria, no, sí, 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 la idea de la Maria és estupenda. En els blocs la representativitat catalana sigui, sí, molt elevada. Però jo no crec que la gent rumini tant, penso, no, que la gent vota no, la gent no sap ideològicament és el seu partit. No, que la gent ho sàpiga. Sí. És important, clar, que la gent ho sàpiga. Clar, clar. Que si jo voto Esquerra, en el meu cas, cap on anirà aquest vot? Exacte. Perquè clar, jo estic votant Esquerra, però donen suport a un grup, no? I sí, sí, clar, vot, clar, clar, cap on anirà és important. Jo penso que sí. No, no, és I després quina representativitat tindràs realment a través de la teva força. Mm. Per això suposo que els dos partits, sobretot més forts a Catalunya, no, insistiu tant en que la gent voti, perquè voti, llavors, clar, tindreu la vostra, diguem-ne, parcel·la, sí, encara que soni tan malament, mm-hmm, en el sí d'aquella formació que és més gran, que la gent, això a vegades no hi pensa, que va per una formació més gran. Això que expliques tu, Maria, que llavors doncs, entres a internet i tal, perquè no ho expliques una miqueta? No, bueno, no, una mica. No, perquè jo ara tampoc hi no em sortiran els noms. No, però és igual. Però una mica per dir... Hi ha diferents grups de la Unió Europea. Sí. No? Llavors, en el cas dels nostres vots, en el cas de Convergència o en el cas del PP, en aquest cas català, que és el mateix que l'Espanyol, o Esquerra, o Iniciativa, o cada partit, un cop té els seus vots, votants, sí, el que fa és dir, jo amb els meus vots recolzo el doncs, grup, el grup dels Verds, el grup dels de dretes, el grup de... Esquerra. Va, llavors cada un aquí decideix. Clar. Hi ha algun partit que té algun problema, i miro l'Anna perquè és el nostre cas, no? És dir, què fareu, no? Cap on aniran els vostres vots? Perquè entre Convergència i Unió us haureu d'acabar de decidir. Llavors és això, és saber... Jo crec que com a ciutadà no t'has de deixar enganyar, per dir-ho d'una manera, no has de tenir clar cap on aniran els teus vots, perquè és molt diferent, coi, un cop ets a la Unió Europea recolzar Esquerra, esclar, recolzar amb uns altres, sí, sí, no? Sí, però amb sí, les sí, diferents tendències és important aquí tenir la representativitat. Aquí tens molt clar, les autonòmiques tens molt clar, no? Per això, per això t'ho dic que... Més, però tens molt clar que el teu vot va als municipals, votes les persones, sí, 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 votes les persones, sí, sí, ja, sí, sí, les autonòmiques, tens molt clar a qui votes, és sí, sí, aquell, sí, aquell partit. Exacte, sí, va, sí, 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 llavors... Aquí és més aquí complicat. Aquí ja no, aquí és una mica més complicat. S'amplia. Votes un partit, però llavors aquest partit recolzarà a un grup de partits que té unes tendències. Llavors, mm-hmm, depèn de les teves tendències, has de tenir clar. Bueno, unes tendències que no oblidem, que malgrat que diguis tu que es produeix aquest efecte amb el partit, doncs, en Convergència i Unió, però que si ells tenen més representativitat, doncs mouran la tendència cap a una banda o cap a l'altra, també. Evidentment. Això que per això interessa tant que totes les tendències i siguin al màxim de representades, perquè és a l'hora de la veritat el pes específic que tu tinguis en aquell grup el que farà que es moguin uns temes o uns altres, que tindran prioritat unes coses o unes altres. A la recta final del programa, digues Anna. No, anava a dir, és curiós també, o sigui, el tipus de campanya que es fa des de Catalunya, que una vegada més en diferència de l'estat espanyol. Ah, sí, no? I tant. Perquè... Totalment, totalment, sí, sí, és molt diferent, és molt diferent. Perquè aquí ho acabem sempre doncs, reivindicant el que nosaltres volem, no? Que és el dret a decidir i la independència, no? I l'estat espanyol, evidentment, ens obvien totalment. No, obviar-nos no, perquè hi ha cada titular, no, jo llegia avui no els titulars que des d'aquí estem fomentant l'odi. I vaig pensar, ostres, ah, però és que no l'odi? O sigui, Europa en parla, sí, d'Escòcia i de Catalunya... A... Sí. Sí, els dinars familiars acusaven directament a Artur Mas, sí, fins i tot del nostre president. Però és això, o sigui, Europa parla de què passarà a Escòcia i què passarà a Catalunya i tu i els espanyols tu, amb una bassa d'oli, tu, no se'n parla, no? I nosaltres aquí, des de les nostres campanyes i els nostres actes electorals han anat enfocats, o sigui, a Europa però amb una mica el moment actual que estem. Res, volia fer aquest incís. A veure què passarà, diumenge. A veure què passarà. Una vegada més, jo penso que són ells, que estan en aquesta... Aquí a la, ah, sí, a la via, suposo, no sé on estan, a la galàxia, no sé on va dir on érem. Em sembla que són més ells que nosaltres, en aquest sentit. Nosaltres tenim molt clar on som, o sigui, i què volem. I què volem. Ells encara no sé si ho tenen tant clar. Als últims minuts, m'agradaria, aprofitant que la tenim ella aquí, per saber a veure com pot anar això. Aquests dies es parla molt, Rosa Maria, darrerament saps que les noves tecnologies estan molt a l'alça, sí, la gent utilitza molt les xarxes socials, el Twitter i moltes altres, no? El reconegut Facebook, etc. No?
y es parla molt de que moltes persones que han introduït determinats missatges a través del Twitter amb unes paraules concretes, sí. Han estat requerides per la llei, en alguns casos fins i tot amb unes estades. Per exemple, per missatges antisemites, que evidentment sí. No hi estem d'acord, només faltaria, però no solament per això, també per altres qüestions, com per exemple per l'independentisme o no l'independentisme, etc. No? A la que apareixen determinades paraules això en algun missatge de Twitter, aquestes persones són requerides per la llei. Sí. És legal això? I en quin punt estaríem d'acord o no que això passi? Jo crec que no té, pel meu entendre, no té res a veure la llibertat d'expressió amb el que estem manifestant. Hi ha una sèrie de d'insults o de calúmnies o realment de paraules, com podrien ser aquestes últimes dels jueus, que a veure, estan vulnerats drets constitucionals, perquè en tot cas són temes de racisme, de xenofòbia, per ideologia ètnica, de religió i tot. El partit Maccabi i Real Madrid es veu que va ser molt bestial. 17.000 denúncies. Sí, i tot això està penat pel Codi Penal nostre. Ja no és necessari tenir que fer, jo discrepo de l'altre dia les manifestacions del ministre d'Interior de l'Estat espanyol, que no és necessari regular-ho perquè ja ho està dintre del Codi Penal nostre. Llavors són els casos, per exemple, amb aquella mort de la presidenta de la Diputació de León, també han detingut, em sembla, 2 o 3 per enaltació a la violència i tot. Jo crec que arriba l'hora de posar una mica de fre en aquestes coses i no crec que tingui res a veure amb la llibertat d'expressió, que crec que l'hem de tenir, no? Però jo crec que hi ha uns límits, jo crec que sí, uns límits legals o no. Uns límits legals a la forma d'expressar-se. Aquests límits són difícils de posar, perquè és clar, tu pots detenir un noi de València que va posar una cosa que hi estic totalment en contra, que ara no me'n recordo com era la frase, però em sembla que és qui sembra odi i recull, parlant de la mort d'aquesta. I que li estava bé que l'hagin matada i que la tornessin a matar. Però llavors, per l'altre cantó, tens gent que també et fa twitters dient catalanes de mierda, todos en un campo de... No, però és que s'hauria de denunciar això també. S'hauria de denunciar. On és aquest límit? Per qui és aquest límit? Per tots? Per uns quants? No, és claríssim, vull dir, està molt ben tipificat. Jo crec que amb el tema de Catalunya, que també s'ha dit molt... Si no es denuncia, no és efectiu, clar. Has de denunciar, és així. I jo felicito amb el grup aquest d'associacions jueves, perquè cada moment que hi ha s'ha de posar ordre una mica en un estat democràtic. Jo crec que l'excusa que molta gent es recolza amb la llibertat d'expressió no té res a veure. És que s'arriba a dir molt que es bestieses. Una cosa és la llibertat d'expressió i l'altra cosa és fomentar totes aquestes actituds. Home, però mireu, no anant tan lluny, jo em vaig ofendre moltíssim, i si em veu em sap greu, però em vaig ofendre moltíssim amb alguns comentaris. Perquè una cosa és la llei, que està per actuar i per penar les coses que estan mal fetes. Però jo què vols que et digui? Jo trobo de molt mal gust penjar un comentari en un Twitter que digui darrere de Montserrat Caballer, que a veure, ens pot agradar més o menys, que pot haver comès alguna il·legalitat, que ho decideixin els tribunals o Hisenda. No som la societat qui ho hem de decidir. No, la presumpció d'innocència la tenim regulada. Ha d'haver-hi un Twitter que digui darrere Montserrat Caballer, això és que s'està referint al seu volum, el seu físic, s'hi poden amagar molts de milions. Doncs jo em sento ofesa, que voleu que us digui. És ofensiu, totalment. Ho trobo ofensiu. Tothom no fa 90-60-90 i no s'ha de barrejar una cosa amb l'altra. I tu pots criticar una cosa, però no vagis a... No sé si estaríeu d'acord. Jo penso que s'ha permès... Jo em vaig sentir ofesa. S'ha permès tot. Tot es pot dir amb un respecte. O sigui, les coses s'han de poder dir i n'hem de poder parlar. Però amb un cert respecte, clar. Jo penso com vosaltres, però torno a dir que hi ha gent que pot dir i hi ha gent que no pot dir. No, jo... Aquí és el problema. No, però jo no estic d'acord amb això. Hi ha gent que quan fa declaracions no passa res. Ah, això vol dir, que pot dir i no pot dir. Impunitat absoluta. En canvi, segons qui... I ara no estic parlant ni de catalans ni d'espanyols. No, és igual, en general. Segons què és molt fort i segons què ho deixem passar i la gent es queda tan ampla i no diuen res. Però jo diria culpa a la persona que no denuncia davant d'una actitud d'aquesta, perquè la llei és igual per tots i llavors qui es passi d'una banda o de l'altra ja hi ha uns mitjans legals. Jo penso que aquí potser peca la persona que se sent ofesa perquè realment l'han ofesa i no inicia unes accions. Sí, suposo que sí, potser perquè també el tema de la justícia està lenta. Bueno, però encara que sigui lenta s'ha de fer. Jo penso que quan siguem independents, la justícia li hem de posar una mica de... D'ordre. De donar corda que vagi. Sí, estàs d'acord? Sí, el que passa és que... La justícia lenta no és mai justa.
pel meu entendre. La justícia lenta no és mai justa. No serà tan fàcil això, eh? Jo a vegades, a veure, jo crec que amb el 9N s'ha d'anar a votar, tot el que vulguis, però no intentem vendre una cosa a vegades que no és. La justícia no es canvia així d'un dia per l'altre i el nostre règim judicial és molt diferent del d'altres països? No, sí. A veure, hi ha una part que no, és que nosaltres clar, no seguim la línia anglosaxona, però... No, però a veure, els mitjans, l'estructura, tu es poden simplificar sí? Molt les lleis, els procediments... No, és que és clar, a vegades... No tant paper, que encara estem... Quilos de paper... Clar, però igualment hi haurien aquests organismes que en teoria s'escullen jutges que en teoria haurien d'estar al marge de la política, però que no ho estan. Però això passa dels nostres igual, polítics, amb això sempre discrepo jo. Sort, perquè esclar, jo amb això perdo l'oremus, quan em diuen que no, perquè ho canviarem tant, no sé què, penso, oh, però també fixa't tindrem que... un sistema polític, el que sigui, però el tindrem, que escollirà representants en els diferents organismes. Perquè abans no era així. I em fa por que hi hagin coses que es puguin repetir. Abans no era així, fixa't, els magistrats que arribaven al Suprem, al Constitucional, que és on pot haver-hi més la pressió política, es feia per categoria professional, en antiguitat, doncs prestigi, no? Com unes proves així. Pel meu entendre, el gran horror com a abogada és quan deixem que els polítics comencin a decidir no pot ser. Jo en fico 4, jo en fico... Per mi aquí ha estat el greu. Això és molt greu. No però això és tan fàcil com fer una llei i tirar endavant. Totalment, totalment. Ha de que la vulguin fer, és que els interessats voluntat política, per anul·lar-ho. Però els polítics ja els hi va bé tenir uns certs estatus controlats. Ara, simplificant molt la qüestió, abans, quan dues persones, un pagès amb un altre, feien un tracte, ui, tant, era el feien paraula, de paraula. Sí, senyora. I allò era paraula de Déu. Sí, sí. Vull dir que allò anava a missa. A missa. I en canvi, ara, què es necessita? Bueno, per fer un tracte, notari, han d'anar no sé on, han de fer no sé què més... Sí, sí, sí. Doncs, les paraules només, ara se les només vol, això, això només és això, ja es veu aquest canvi que hi ha hagut tan impressionant. Només mirant aquesta cosa tan senzilla. Però és que el més fort de tot, i a mi és el que em fa molta ràbia, és que no puc evitar-ho, amb el tema de la llei a vegades m'encigalo, perquè llavors volen dominar també el sistema judicial, perquè és així, sí. Però quan són ells els implicats en un cas, en un judici, llavors volen canviar la gràcia, si no... No volen ser passats pel mateix braser, això no pot ser, és l'única cosa que a vegades ens manté la il·lusió, pensar que la justícia... És igual per tothom. S'han de tornar a independitzar, al meu entendre i modesta opinió, els tres poders d'un estat. I després aniríem molt que el sistema judicial també demani la independència. Què crec? Sí, sí. No? Que també demani la independència. Sí, exacte. No? Sí, senyor. Mira, al final aniríem més bé. En fi, hem passat una bona migdia, un bon migdia, no, perquè no sempre ha de dormir. Encara no, eh? Però un bon migdia sí, no? Sí, sí, que des de casa ha fet un cop de cap. I quan s'ha despertat, diu, encara hi ha les mateixes 5 dones aquí a la pantalla. Els masclistes que deuen haver desconnectat la tele. Sí, per fortuna són pocs, per fortuna cada vegada menys. Per sort, el que passa que és clar, hi han frases o coses que destaquen molt per sobre de la resta. Maria Balasch, felicitats per aquest sopar, dona molt de coratge als cuiners, que no deixin de tirar endavant aquestes iniciatives, i ja saben quina és la web de l'ACFO, la Maria ens l'ha dit, també ens ha dit el telèfon, ens el recordes, Maria? El 93-883-2949. Per al sopar, per fer-se voluntaris, per demanar informació i pel que sigui. Això, I enhorabona per aquest projecte de precentre de dia, que serà, estem segurs, un èxit i una autèntica meravella. Moltes gràcies. Per totes les persones que ho necessiten. Espero veure-us-hi. Jo també. El sopar aquest 50 difícil, ja són 45. Ara ens sortim, ja ens hauran pres el lloc. Rosa Maria Varela, moltes gràcies per haver vingut i per haver-nos donat una mica de llum amb les parts, sobretot més legals, perquè això dels twitters donava que pensar una mica. Xita Bernis, fins la propera. Fins la propera. I cuideu-vos molt la salut tots plegats, Sí, molts records a la Txell i a tota la família. Sí. I el nen petit. I el nen petit, que per fortuna a bon port, tot plegat. Sí, senyora. Que és el que importa a l'hora de la veritat, Xita. Sí, sí, és el que importa. És això el que compta. És l'única cosa important. I Anna Franquesa, moltes gràcies també. A vosaltres. Ens veiem d'aquí uns quants dies en la propera tertúlia. Quan ens hi tornis a voler, nosaltres... Ah, cap aquí. Tornarem, sí. Cap aquí. Amics, que passin un bon dimecres i recordin que el Barra Lliure torna la setmana vinent. Ja no parlarem d'eleccions, si de cas parlarem dels resultats, perquè aquest diumenge les urnes cantaran igual que la loteria. Adéu-siau, que vagi bé.